il·lusions seran i a la dona la creu seva. Fidel temps del meu Dionís va de sempre bo. És com moix treure's el caire perquè es mireu els de naire. Però per tant, propietat, ho diré en espai sense honor. Dius la tinc grossa, però no veus la teva brossa. Tantes arbres no et permet de veure el bosc. Ets com buix, mitja cerita, i en l'escala evolutiva està sota dels presidents de futbol. Ahora mi ni chaval y eres algo y el sentido es un llorón con palmando en un uniforme es con buscó un pajarraco en perits de puerto raco de judici ni tutomi fet la lletra de gintoni ells escolten una llafra de la història. Ets com tu. Ara això que t'he dit tot, eh? Thank you.